Vam vaig a veure els primers convidats d'aquesta nit. Ara l'Antonio Baños ens els presentava, el David Ros, que és tiet d'un dels detinguts i empresonats, també l'Eduard Càliz, que és advocat del col·lectiu Alerta Solidària, i Xavier Rubiró, alcalde de Folgueroles. Bona nit a tots tres. Bona nit. Com anem? Bé, diguem-ne que pels fets estem molt forts, però pels sentiments molt tocats. Segur que sí. En parlem de seguida, amb tot luxe de detalls, però abans li demanem al Miquel Sabe que ens posi en situació què és aquesta operació Judas i què ha implicat. Endavant, Miquel, bona nit. Bona nit. Sí, el cas està sota secret de sumari, però intentem resumir què ha passat fins ara. I ho fem recapitulant fins dilluns a les 5 de la matinada. La Guàrdia Civil, recordem-ho, desplega 500 agents que fan 10 escorcolls i detenen 9 persones independentistes. Veiem-ho sobre el mapa. En són 4 a Sabadell, una a Mollet del Vallès, una a Cerdanyola del Vallès, una a Santa Perpètua de Mogoda, una a Sant Pere de Torelló i una última a Sant Fost de Campsanteres. En els registres els agents no troben explosius, però sí materials que diuen poden ser precursors d'explosius. L'operació, que es bateja, com dèiem, amb el nom de Judas, l'ordena l'Audiència Nacional, que suposadament porta més d'un any investigant aquest cas. Inicialment, la Fiscalia acusa els investigats, aquí ho veiem, de terrorisme, rebel·lió i tinença d'explosius. Es dona el cas que 2 dels detinguts formarien part dels coneguts com els 9 de Lledoners, que estan investigats, recordem-ho, per boicotejar el trasllat dels presos polítics al febrer, quan els portaven de Lledoners cap a Madrid per afrontar el judici. En qualsevol cas, dels 9 arrestats a dilluns, a 2 els porten a la comandància de la Guàrdia Civil de Travessera de Gràcia, a Barcelona, però queden en llibertat aquella mateixa tarda. A la resta els envien cap a Madrid. El dijous, aquests 7 detinguts, que eren a la comandància de Tres Cantos, passen a mans del jutge de l'Audiència Nacional, Manuel García Castellón. Aquí el veiem a la fotografia, i la Fiscalia aquell dia el que fa és fer-se enrere de la rebel·lió i demana presó per tinença d'explosius, conspiració per provocar estralls i per tinença a grup terrorista. La decisió del jutge, doncs, ja la coneixem. Presó provisional, comunicada i sense fiança per tots 7 pels mateixos delictes que els atribueix la Fiscalia. Però de què els acusen exactament? Doncs aquesta és la gran incògnita. Per què? Doncs perquè el cas, com dèiem, està sota secret de sumari, però, segons alguns mitjans, entre ells TV3, aquests estralls dels quals parlen els investigadors haurien estat al voltant del Parlament de Catalunya. Bona part de l'independentisme, en canvi, creu que hi ha una operació política per fer por, que els detinguts no són terroristes, que s'està repetint la plantilla basca i que el que es busca és criminalitzar tot l'independentisme. D'aquí les manifestacions que hi ha hagut aquesta setmana i també aquesta mateixa tarda, ho veiem en aquella fotografia, a Sabadell. A hores d'ara, Cris, l'operació Judas continua oberta. Gràcies, Miquel Sabe, per situar-nos en l'operació Judas. Senyor David Ros, vostè és oncle d'en Jordi Ros, un dels detinguts, a Sabadell, i empresonat. Efectivament, sóc el tiet, com diu ell. El tiet. Del Jordi Ros. Els han pogut veure ja? Aviam, nosaltres no. Demà van allà el seu pare, la seva mare i els seus dos germans. Fins ahir al vespre no vàrem aconseguir que hi anés l'advocat. Fins ahir al vespre. Perquè tots els intents que fèiem eren improductius perquè hi havia un advocat anomenat d'ofici. Sí. I això ha sigut una cosa que nosaltres no hem entès en cap moment. No hem entès en cap moment. Aquest advocat amb nosaltres, amb la família, no s'ha posat en contacte. Nosaltres tampoc sabíem qui era. I aquest és un fet que ens ha tingut molt neguitosos. Perquè estàs veient que una persona que està en les circumstàncies que està i, no sé si m'ho preguntareu o ho vaig explicar ara. Expliqui el que vulgui. Val, no. Comencem pel principi. Sí, tant. Què va passar? Vinga, com va anar, com se'n va saber? Com va passar? Les informacions que tinc, jo estava a França el dilluns i quasi que me n'entero perquè algú m'envia l'article del Quico Sallés, que va ser el primer que va trobar el meu germà. El Jordi sembla que arriba a la Guàrdia Civil, arriba a casa seva, al voltant de les 4, quarts de 5 de la matinada, arriba a casa seva, però ell no és a casa seva, però és a casa del seu germà,
que estan al mateix replà. Entren, entren. Llavors jo, el que va passar amb en Jordi, no ho sé, però sí el que va passar amb el seu germà. El seu germà li van posar la pistola a la cara o al cap, mans en l'aire, a continuació amanillat, hauria d'anar amb pijama o calçotets, 3 o 4 hores a l'escala, després ja va poder entrar a dintre. Es fa l'escorcoll de la casa del Jordi, tinc entès, en presència del Jordi, i es fa l'escorcoll de casa del germà del Jordi. Amb aquestes que cap a les 6 del matí marxen cap al carrer Romeu, que és a casa dels pares. Estaven dormint, estaven tots dos al llit, matrimoni de 75 anys ell, cal dir-ho, operat del cor, hem tret un pulmó, perquè ens fem la idea de l'estat de salut de la persona, 73 anys ella. Entren, pim-pam, tot de sorolls, heu vist les fotos que han sortit, pugen amb aquests fusells que tenen el làser vermell, que els hi passa pel davant, lògicament, i de cara a la paret, mans en l'aire, això és el que passa les primeres hores. A continuació, els baixen cap al menjador i es queden allà. I cap a les 2 del migdia es van poder vestir. Quan havien d'anar a fer un pipí, doncs havien de demanar permís, havia d'arribar al sargento, havien de substituir-se, un marxava amb l'altre, un marxava acompanyat d'un, i l'altre es quedava amb la vigilància de l'altre. Perdoni que li interrompi un segon només. Ells ja sabien aquí que el seu fill havia estat detingut? Ho sap, això? Jo penso... O sigui, el meu fill va a casa dels seus pares, i hi era. Li porten. Ah, d'acord. Però no sé si li porten les mateixes 6 o li porten més tard. Però hi és, perquè llavors es fa l'escorcoll de tota la casa. Sí. També ha corregut un vídeo viral de com va quedar tot, s'han endut efectivament tots els suports magnètics que tenia, tota la música que tenia, tots els vídeos que tenia de documentals, el meu germà, que li agradava col·leccionar documentals. S'ho han endut tot. Va. Llavors, jo a partir d'aquí, efectivament, sé que cap a una hora de la tarda, no sé si són les 6 de la tarda, el Jordi se'n va. A partir d'aquell moment, jo no hem sabut res d'en Jordi. Se l'emporten i vostès no saben res d'ell. No sabem res. Llavors, anem fent conjectures, com és que té un advocat d'ofici, perquè nosaltres estem en contacte, que això ha corregut moltes versions, estem en contacte amb l'Alerta Solidària. Alerta Solidària. Coneixem, no coneixem. I qui els hi diu a vostès que el Jordi té un advocat d'ofici? Ens ho diu Alerta Solidària, diu, és que no podem intervenir perquè té un advocat d'ofici. El Jordi ha nomenat un advocat d'ofici. Em deixa que li pregunti un moment a l'Eduard Càdiz, que és advocat d'Alerta Solidària, com és que el Jordi té un advocat d'ofici? Nosaltres, quan ens assabentem que detenen el Jordi, ja assignem automàticament un advocat del col·lectiu d'Alerta Solidària que truca a la Guàrdia Civil, la truca fins a 8 ocasions, entre el dilluns al matí i el dimarts a la tarda, que van a la comissaria de Tres Cantos, 8 o 9 ocasions, i en tot moment la Guàrdia Civil interpel·la amb ell com si ell fos l'advocat, però no comunica que ni on estava, ni si se podien entrevistar, ni si no se podien entrevistar, no saben què és el que passa. Passa també que quan es produeix una detenció estan obligats a comunicar aquesta detenció al col·legi d'advocats del lloc on s'ha produït la detenció, perquè es pugui practicar la designa d'advocat. Si el detingut no anomena un advocat, doncs l'anomena un advocat d'ofici. Aquesta comunicació al Col·legi d'Advocats de Sabadell no es va produir. No? No es va produir. Tenim una certificació del Col·legi d'Advocats de Sabadell, conforme ens diu que la Guàrdia Civil no va comunicar cap detenció el dilluns. Tot i així, nosaltres continuem interpel·lant a la Guàrdia Civil, i quan arribem al quartel de Tres Cantos, a Madrid, ens informa que ja que donen hora a les 6 de la tarda, em sembla que era, però ja havien anat els advocats que estaven a Madrid a veure què passava, perquè ja portaven més de 30 hores sense poder veure els detinguts, i ens informa que el Jordi ha designat un advocat d'ofici. A vostès això els sorprèn? Ens sorprèn moltíssim.
No ens sorprèn venint d'una operació per part de la Guàrdia Civil i sabent quines artimanyes utilitza per poder portar el procediment cap a on els volen. No ens sorprèn en una operació que està ordenada des de l'Audiència Nacional. I no ens sorprèn perquè no estem parlant d'uns paràmetres jurídics, estem parlant d'una operació política i hem de parlar en uns termes polítics. I ja sabem com la vulneració de drets és habitual en aquest... Clar, molta gent es preguntarà per què dos dels detinguts tenen advocat d'ofici i els altres no tenen advocat d'ofici. Això per què es produeix? Vostè ho sap? Com és que en Jordi nomena un advocat d'ofici? Si... Mirem el que he explicat abans de les armes, de que el seu germà... Hi ha una anècdota que el seu germà, després de parlar amb un guàrdia civil i quan ja se n'anava, li diu: Jordi, has de col·laborar perquè ens han dit que ens pagaran a nosaltres i detindran a tota la família. Llavors hi ha altres familiars de detinguts que diuen que en el viatge a Madrid van haver-hi, diguem-ho, intents d'interrogatori per part dels guàrdies civils. Això no es pot fer, entenc, no? No pot haver-hi cap mena de contacte entre la Guàrdia Civil i si no hi ha l'advocat davant. Si no està l'advocat davant. Llavors, fem-nos una mica aquesta escena, imaginem-nos que no té cap contacte amb ningú, el Jordi, durant totes aquestes hores, i ell, diguem-ho senzill, què haig de fer jo per tenir un advocat? Firma aquest document. Amb això tindré un advocat? Sí, firma. Així es pot entendre, i no d'altra manera, que ell tingui un advocat sense, volent la família, un altre advocat, que era precisament de l'Alerta Solidària. Cal dir, finalment, que en un moment, veient que van passant les hores i van passant les hores i que no hi ha resposta, conec un advocat que considero que és un advocat bo des del punt de vista espanyolista i és bo, li expliquem, i ell comença a dir, bueno, aquí això no pot ser, i tal, es comença a bellugar, parla amb el company d'Alerta, es posen d'acord i agafa el cas ell, perquè també necessitaven advocats, allò, perquè en fossin un per cada un, i pues, ja anava bé haver-hi que hi hagués un advocat més. I llavors agafa el cas al nostre advocat. Una qüestió més, senyor Ros. El Jordi forma part d'un CDR? Aviam, és una pregunta que la trobo curiosa perquè qui és un CDR? Qui és un CDR? Aviam, quants de nosaltres no hem anat a alguna manifestació, una concentració? A partir d'aquell moment no donen carnets als CDRs. O sigui, vas a la concentració, vas a la manifestació. Quants de nosaltres som CDR? Per tant, no sé contestar. Evidentment, en aquest sentit ampli, segur que el Jordi, com ho puc ser jo, som CDR. Hi ha un dubte amb què va passar amb la cuina del Jordi i un incendi que va obligar a desallotjar. Sí. Vol afegir-hi alguna cosa? Perquè vostès, els familiars, una de les coses que no porten gens bé és que s'estan donant informacions que no són certes. Això en tenim coneixement i jo m'ho he fet explicar bé i resulta que la companya del Jordi un dia diu: vigila que tinc una cosa al bany Maria i me'n vaig, la vigilaràs. El Jordi és molt despistat. I en Jordi, al cap d'una estona, marxa també. I es queda una cosa al bany Maria, al foc del bany Maria, a la cuina. Amb aquestes, doncs, que es crema. No va ser un gran incendi, però es crema. Però venen els bombers, els bombers veuen el que ha passat, fan el seu informe, i la companyia d'assegurances, a la vista de l'informe, paga el sinistre. Si hagués sigut una cosa que marxés de la normalitat, la companyia no hauria pagat, i els bombers van fer el seu informe, i això ho vàrem enviar als advocats, perquè precisament en aquesta fase de si els deixaven en llibertat o no, també que s'aclarís que això no tenia res a veure amb que ningú estigués fent experiments amb tot això que s'ha muntat. Senyor Rubiró, vostè és alcalde de Folgueroles, és amic d'en Xevi Boigues, que va ser detingut i és un dels empresonats també a Sant Pere de Torelló. Com se n'assabenta vostè que han detingut en Xevi? I què és el que veu quan hi arriba? En Xevi i la família tenien llogada una casa a Sant Pere de Torelló, per això sembla Sant Pere de Torelló, Folgueroles, que és un poblet també de la comarca. Aquella nit van passar a dormir en Xevi i el seu fill allà a Sant Pere de la Masia.
el dematí a les 7 em telefona la seva parella i em diu, escolta, m'ha telefonat la Guàrdia Civil que vagi a buscar el nen perquè tenen en Xevi. I, però què ha passat? No ho sé, però estic nerviosa, em pots acompanyar? I naturalment vaig acompanyar-la, perquè a part d'alcalde i amics som veïns. Vaig acompanyar-la i què pot haver passat? Que sigui un robatori, que sigui algun accident, no en teníem ni idea. Mentrestant vam sentir per la Catalunya Ràdio, que tinc el cotxe, que hi havia hagut una ràtzia de 10 escorcolls o no sé què. Ja vam dir, hosti, a veure si serà això. Vam arribar allà i hi havia tot de furgonetes, de la, bueno, jeeps de la Guàrdia Civil, i va dir, alto aquí, ens van fer identificar, vam fer baixar el nano, i llavors el nano em va explicar que a les 3 de la matinada, no sé si era a les 3, perquè un nen de 10 anys, a les 3 de la matinada havien arribat amb cops de peus i de porres, no sé què, van xafar els panys de la porta i els van encarar amb les matralletes el pare i el nen, que anaven amb calçotets perquè els van despertar, i els van fer estar quiets amb les escopetes, amb un nano de 10 anys. Això m'ho explicava el nano a mi. I després que van començar a registrar la casa, els van fer vestir, li van treure un carnet, perquè ell és d'Esquerra Republicana, li van treure el carnet, i allò era una prova de no sé què, un llibre que tenia del poble, també això deu ser... Bueno, van fer un registre, i llavors vam tornar cap a casa seu, a Folgueroles, no? El nen, la mare, el gosset que tenia i jo. I no van tornar a saber res més d'ell? No, no el vam veure. I no vam saber res més fins al... Això era el dimarts, el matinà del dilluns, doncs fins al dimarts a la tarda vespre que va poder parlar amb els advocats de l'ERTA. Han pogut parlar amb ell, no sé si vostè, però els seus familiars més propers, què li han dit, com l'han vist? No vam poder parlar, jo no hi he parlat. Ahir va telefonar a la seva parella i avui l'han anat a veure a Madrid. L'han tractat bé, segons m'ha dit la parella, ha dit que l'havien tractat bé, que estava fort. El que no estem forts és el poble de Folgueroles. Com ha viscut Folgueroles tot això? Una indignació immensa, una ràbia i una impotència que tothom, des de la peixatera fins al senyor del mercat, no en tenen, perquè en Xevi és una persona molt coneguda, està involucrada des dels esports, fer socials o l'associacionisme. És un home de pau, un home de bé, és un republicà, però és un home de bé, tothom el coneix, és un treballador del parc, tenim un parc natural allà, i va amb els nens a ensenyar-los i trepitjar i conèixer el bosc. Bueno, és que és una persona que tothom m'ha quedat parat. Tothom, des dels més republicans als més monàrquics. No ho entenen. Quan vostè escolta coses com que estaven preparant accions i que s'ha trobat material que podria servir per fer explosius, al·lucinem. Com ho reben? Què en pensen? Al·lucinem. No preparaven cap tipus segur. Jo els altres no els conec, jo només conec el meu conciutadà i és impossible. Perquè si alguna cosa ha fet, ha estat anar a manifestacions, com hem anat tots, ha estat anar a fer algun tall de carreteres, com hem fet tots quan hi ha hagut la necessitat, però d'aquí a terrorisme, explosions... Bueno, és que al·lucinem, eh? Hi ha una ràbia aquesta continguda d'impotència i diem, vivim en democràcia i pot passar això? Perquè tots diem, em pot passar a mi això? Perquè si li ha passat a en Xevi, em pot passar a mi. Ens sentim, això, indefensos. Deixi'm parlar amb l'advocat ara. Sí. Vostè sí que han pogut parlar amb ells, els han vist. Hem pogut parlar amb ells. Com estan? Bueno, estan sencers, són conscients de la gravetat dels fets, però estan forts i amb ganes de seguir endavant i de mostrar la seva innocència, per suposat. A quins delictes s'enfronten? Delictes de terrorisme, estralls i tinença d'explosius. Són uns delictes d'una gravetat terrible, són dels més greus que pot haver-hi al Codi Penal i són unes penes realment que fan por. Hi ha secret de sumari?
Hi ha secret de sumari. Però veig que vostè riu, perquè és un secret de sumari que va deixant anar sí. informació. Hi ha un secret de sumari que, per un cantó, se'ns ha justificat el secret de sumari per retallar informació cap als advocats, que ens ha vulnerat d'una manera flagrant el dret de defensa. Tant és que s'ha hagut de fer la compareixença on es demanava la presó provisional sense saber els fets concrets del que s'acusen a cadascú dels empresonats. Això per un cantó. Per un altre cantó, el Ministeri Fiscal sí que té accés al sumari, pel qual el principi d'igualtat d'armes queda una mica no, decantat cap al Ministeri Fiscal. I després, que d'una manera molt barroera s'ha anat filtrant informacions als mitjans de comunicació fins al punt de que ha sortit un escrit del Ministeri Fiscal sense publicat als mitjans de comunicació. Això té un objectiu molt clar i és manipular l'opinió pública i criminalitzar aquestes persones abans de que se pugui prendre una decisió. Però és que, a més, això és un delicte que està tipificat en el Codi Penal, en l'article 466, que va directament i menciona directament als jutges, al Ministeri Fiscal i als funcionaris de l'Administració de Justícia que revelen part d'una causa quan sigui secreta. Anem a analitzar algunes de les coses que s'han filtrat. Per exemple, que el grup volia ocupar el Parlament durant una setmana. Què en saben? Nosaltres, la filtració, no sabem absolutament res perquè no hem pogut tenir accés a cap part del sumari. És més, a la interlocutòria de presó s'ha tallat els indicis, se'ns ha capat els indicis pel qual estan empresonades aquestes persones. Això també limita la possibilitat de fer el recurs contra aquesta... Per tant, no heu tingut accés a les seves declaracions, tampoc? A la declaració de cadascú de nosaltres. Però les que van fer amb els advocats d'ofici, no? Els advocats d'ofici encara no... I això ho hauríeu de tenir, diguéssim. S'ho facilitarà? Entenem, és que entenem que el secret de sumari només ha de limitar aquelles parts que puguin condicionar una investigació futura, però no pot limitar mai la defensa el dret de defensa dels empresonats. I això també ho diu en una sentència recent del Tribunal Constitucional. Digui, el cas del Jordi és diferent, perquè tots han pogut tenir un moment o altre advocat, en Jordi no n'ha pogut tenir... Bé, si ha tingut advocat d'ofici, que no tenim res contra l'advocat d'ofici, però una persona que desconeixia el cas, que no podia ser informada, no sabem com ha actuat. El tema està que han passat 5 dies, i aquests 5 dies acaben ahir, que l'advocat pot entrar en contacte amb el Jordi. I ahir va fer una verdadera gincama per Madrid, l'advocat, perquè no li passaven el que tècnicament em sembla que en diuen la vènia, que és el fet que assumeixi un nou advocat l'expedient d'un advocat que l'està portant. No hi havia manera, perquè deien, és que el Jordi s'hi oposa. Amb aquestes que nosaltres ja havíem fet que designa, es va fer aquesta marató per Madrid, taxi amunt, taxi avall, es va anar al jutjat central d'instrucció, els funcionaris, mira, això no és possible, no és possible, va aconseguir l'advocat que sortís el secretari i el secretari va autoritzar aquest canvi d'advocat. Va anar a sota del Real i van tornar a haver-hi problemes, però es van salvar. I amb aquestes que sí, que l'advocat entra en contacte amb en Jordi, i en què es troba? Es troba amb una persona en estat de xoc. I no parlen de dret, no parlen de fets. La preocupació de l'advocat és, davant de la persona que es troba, donar-li consells, que diumenge vagi a missa, no perquè pel tema religió, sinó perquè allà trobarà gent, que millor l'aixoplugarà... Sí, la vessant més personal, entenc, no, David? Ahir va ser remuntar una persona, com si sortís de les cavernes, intentar que aquesta persona, com a persona, pogués ser persona. Arturo Puente. Sí, bueno... Endavant. Clar, jo he vist les acusacions que s'han anat fent, que s'han filtrades, però em pregunto si amb la gent que heu parlat, amb la gent que ha estat detinguda, que ja heu parlat amb ells, si les neguen, perquè hem vist coses que són bastant concretes, com ara deien que s'estaven fabricant uns explosius, que s'havien provat també en una cantera, que se tenia una intenció d'assaltar el Parlament... Totes aquestes coses, jo no sé si els detinguts les neguen de totes, quina és la seva reacció quan li pregunteu per això?
Els detinguts amb els que hem tingut contacte neguen aquestes acusacions, absolutament. I després també és que, clar, la indefensió en la que ens trobem és que no sabem exactament quines d'aquestes filtracions són realment unes acusacions que estan en l'atestat o no. Avui veiem alguna portada d'algun diari estatal que és poc més o menys que s'acusava d'una conxosa amb Quim Torra. Bueno, clar, no sabem realment què és el que hi ha o què és el que no n'hi ha a l'atestat. Però en qualsevol cas, amb els empresonats que nosaltres hem tingut contacte, es neguen les acusacions. Sí, però clar, perquè per exemple, un càrrec és la de tinença d'explosius. Això neguen de totes totes que estiguessin fabricant explosius. Sí, però és que igualment, encara que l'acusació sigui de tinença d'explosius, és que ni es parla de que hi hagin explosius, estem parlant de precursors. Precursors és potser lleixiu, potser aguarràs, potser un llumim, vull dir, clar, precursors d'explosius poden ser moltes coses que cadascú de nosaltres té a casa seva. La resta és una lucubració que suposem que es fa en l'atestat perquè s'ha filtrat, però en cap moment se parla d'explosiu. Enlloc surt d'explosiu i tant és així que ja en algun moment en les declaracions davant de la Guàrdia Civil, la Guàrdia Civil tampoc mencionava el tema dels explosius, no? Que és una cosa que ha anat sortint i entrant dins de les filtracions, però en principi clar, aquesta acusació és negada per tots. Javier Gallego. Sí, buenas noches. Yo antes de nada quiero mandar un mensaje de apoyo a todas las fuerzas y cuerpos de seguridad en España y en Cataluña. A los Mossos, por un lado, y a la Guardia Civil también, por otro, que a veces sufren mucho en Cataluña ataques injustificados. Yendo a este asunto, yo le quiero preguntar a usted, que es jurista, que se dedica al mundo de la judicatura, que aquí hay un juez. No hablemos de la Guardia Civil. Aquí hay un juez que ha decretado prisión provisional y usted debe saber que un juez en un Estado de Derecho, porque España, Cataluña es un Estado de Derecho, no manda a prisión a nadie, sin unos indicios, sin unas pruebas, porque si no estaría prevaricando. Sí, així hauria de ser. En primer lloc, no ho sabem si això és així o no, perquè la resolució que s'ha notificat tant als advocats com a les persones que han estat empresonades està capada i aquests indicis no disposem d'ells. Per tant, amb la informació que nosaltres tenim, aquesta persona a dia de data d'avui està a presó sense cap indici. Per un altre cantó, és un jutge d'un organisme com l'Audiència Nacional, que és un òrgan judicial que es va crear l'endemà d'haver-se suprimit el Tribunal d'Ordre Públic franquista. És un tribunal que està altament polititzat. Els exemples de jutges que han passat per l'Audiència Nacional i que després han fet carrera política, crec que no cal mencionar-lo. Tenim un ministre, de fet, i és un jutge que és un tribunal que ha estat severament castigat per resolucions del Tribunal Europeu de Drets Humans, en les que en poc més de 9 anys crec que hi ha 9 o 10 resolucions en les que s'acusa directament l'òrgan judicial de vulnerar drets humans, ja siguin resolucions judicials o per no investigar determinades accions de tortura. Bueno, pero puedo sí. Matizar, usted puede estar en desacuerdo con la Audiencia Nacional. Otros muchos organismos, instituciones internacionales consideran que España es un Estado de Derecho y la Audiencia Nacional forma parte de nuestro ordenamiento jurídico. Y eso lo dicen, no yo, instituciones mundiales y europeas. Pero usted habla de elucubraciones y de falta de indicios. Vuelvo a hacerle la pregunta. ¿Usted cree que un juez con elucubraciones va a decretar prisión provisional? Jo l'insisto, nosaltres a data d'avui no tenim cap indici perquè no tenim cap resolució que estigui raonada, que estigui motivada. Perquè hi ha secreto de sumari. Hi ha secreto de sumari, però
Bueno, és un secreto de sumari que també, per un altre cantó, el Tribunal Constitucional diu que no pot afectar els elements essencials de la defensa de les persones frente a les que se dicta una ordre de presó. I en aquest cas, el mateix tribunal està vulnerant una sentència del Tribunal Constitucional de juny d'aquest any, del juny del 2019. Afegim a la taula el Quico Sallés, que va viure en directe les detencions i que va anar també a Madrid, a l'Audiència Nacional. Quico, com anem? Com estàs? Mira, Quico, fa una estona es parlava de la interlocutòria, no?, que deia aquí l'advocat que estava capada. Explica'ns, tu la tens, la interlocutòria, no? Sí, bueno, l'he pogut de... L'has pogut de... Com a bon periodista que ets, diguéssim, l'has pogut tafanejar-la. I sí, és molt sorprenent precisament perquè jo crec que el important és el que no diu aquesta interlocutòria. I és que el fonament jurídic número 3 desapareix. O sigui, només hi ha dos paràgrafs. Explica què és. Sí, totes les resolucions judicials tenen una part dispositiva i una part de fonamentació jurídica, que és on es vesteixen entre els fets que t'acusen, d'allò que et diuen que has fet, i després les conseqüències que tindrien aquests fets, que seria la part dispositiva. De fet, també, en els registres de la part dispositiva només parlaven d'un delicte, parlaven de terrorisme, no parlaven ni de tinença d'explosius, ni d'estralls, ni... únicament parlaven de terrorisme, únicament cap dels tres delictes que la nota de premsa que va emetre la Fiscalia el mateix dia dels escorcolls anomenava. I és curiós, precisament, pel que no diu. I pel que no diu, i és important perquè si per part de les forces i cossos de seguretat de l'Estat s'està inventant que s'ha avortat una operació i que, per tant, no hi ha... O sigui, estan presumint que això s'ha acabat, per tant, no té tampoc cap sentit dintre mantenir aquesta mena de secret de sumari, que com hem vist i com apuntava l'Eduardo, doncs també és de secret, té poca cosa. I a més, aquesta interlocutòria afegeix coses molt curioses que no sé què deu servir per incriminar el que tenen amagat, però que hi ha frases que et deixen bastant sorprès que serveixen per justificar aquesta presó preventiva. Us llegeixo un literal que m'ha cridat molt l'atenció, que parlen constantment de la màxima clandestinitat d'aquest grup, d'aquest ERT, i citen al final d'aquest fonament, que és la part que no està capada, que diu: en la citada estrategia se planteaba el encuentro con una persona que por la reacción de los integrantes al conocer su identidad debía tener un componente peligroso. Si això justifica una reacció, una sensació que puguin tenir els detinguts amb una operació de seguiment, no sé fins a quin punt això és. Aquesta persona que cita el Quico Sallés d'aquest fragment de la interlocutòria, una de les filtracions que hi ha hagut, tot i el secret de sumari, és que hi hauria hagut contactes amb antics membres de Terra Lliure. Aquesta persona que potser cita el Quico, no tu és, sinó que citen aquí... Però en qualsevol cas, encara que fossin membres de... No ho dic per la cara que diu, eh? Sí, sí, però vaja, és que en tot cas, si hi ha gent que ha estat vinculada a aquests grups i que ha pagat la seva pena, etcètera, etcètera, i que no deixarà de ser independentista, per exemple, pot ser que te'ls hagis trobat en una manifestació, d'acord? O que ocupin algun càrrec orgànic posterior. De fet, escolta'm, això n'ha estat ple amb els partits polítics que han tingut representació parlamentària. Escolta, i a vostè com a advocat, què li sembla que hi hagi aquest buit en aquest espai que no s'explica què hi ha passat? Però això es pot tirar endavant amb aquesta normalitat i tranquil·litat? Jurídicament això no se pot aguantar per enlloc, perquè hi ha directives de la Unió Europea que així ho diu, que el secret de sumari ha de contenir els elements clar i raonable que facin arribar al jutge a la conclusió d'adoptar la mesura més greu que hi ha a l'ordenament jurídic, que és la presó provisional sense fiança. Estèticament, a més, ja diu molt també de lo que estan fent, no? Bueno, sustraure la possibilitat de defensar-se. A més, és que, insisto, que en juny d'aquest any el Tribunal Constitucional ja ha dictat una sentència en un cas que va passar a Reus, que deia que no es pot impedir al lletrat l'accés a les parts del sumari que facin referència als indicis del seu defensat, perquè això les vulneraria el dret a la defensa. I el secret de sumari està per impedir o per protegir futures, l'evolució d'aquesta investigació, però no en cap cas per limitar el dret a la defensa. Digui. Jo volia... Es parla de la professionalitat de la Guàrdia Civil,
però un professional que encari una escopeta o una pistola o una metralleta amb un nano, amb un nen, diu molt poc de la seva professionalitat. Jo això m'esgarrifa, i d'aquí un, dos o tres mesos, quan s'hagi fet el judici, tot sortirà, que es desfarà com va passar amb la Tamara Carrasco i moltes altres, però el nano i el pare ja hauran passat aquest trauma. Quico, tu que has estat a Madrid, i amb això acabem, a l'Audiència Nacional, s'ha de preveure que hi pugui haver més detencions? Jo crec que, en principi, això és com una ceba. És a dir, s'anirà traient la capa, perquè l'Estat, si ell creu que està amenaçat, evidentment, i té aquesta capacitat de regular la força, a partir d'ara aquesta interlocutòria el que permet és fer moltes vinculacions i a partir d'aquí tot és possible. És a dir, fixeu-vos que la interlocutòria, a part d'aquest ERT, insisteix molt en la vinculació amb els CDRs. I CDR és una, com m'explicaves, no? És una mica una amalgama buida, no és una entitat jurídica clara. I tothom allò que pugui estar relacionat s'aplica una plantilla que el Jonathan Pudens ho pot dir millor, no? Que seria la plantilla basca, aquella doctrina Garzón, de que tot una mena d'entorn, ETA no acaben los comandos, no? I tot allò que ells puguin ensumar com a perillós, doncs l'acció de l'Estat pot actuar, i a més, amb certa complicitat social per part de la ciutadania espanyola, que entén o accepta o admet un relat de que hi ha una violència establerta dins l'independentisme, perquè és això el que els hi estan explicant. Què vols afegir d'això que diu el Quico? Yo antes escuchaba a Javier hablar de Estado de Derecho y es una recopilación rápida de los últimos 5 años y casos de terrorismo que han sido archivados, han decaído, no tienen ninguna consistencia. Operación Pandora contra anarquistas, terrorismo anarquista que no existía, Operación Piñata archivada. Operación ICE contra anarquistas veganos que tenían bicarbonato y caldo de lombarda. Operación Araña contra tuiteros. Operaciones contra titiriteros. Resistencia Galega, un grupo que incluso un magistrado de la Audiencia Nacional decía que no existía o no existían indicios. El despropósito de Altsasu. Tenemos el caso de CDR contra Tamara y contra Adri, que también cae la acusación de terrorismo. Y tenemos el caso de Baltonic, de Pablo Hasél, de los raperos de la insurgencia. ¿Qué tipo de Estado de Derecho es este donde se abusa del término terrorismo y donde se banaliza la violència d'aquesta manera? Tindrem ocasió al llarg d'aquesta nit amb els companys periodistes. Ara no, que seguirem amb més coses d'aprofundir en aquest debat. Us agraeixo molt a tots quatre que hagueu estat aquesta nit aquí. Sort, ànims. I gràcies, Quico Sallés, també, per la informació. No, no, no cal que us aixequeu. Dèiem quan hem començat el...